o l'estudiosos del cubisme. Des del Renaixement, moment en el qual s'estableix la formulació geomètrica de la representació de la perspectiva, aquesta passa a ser l'única manera imaginable de figuració, i així va ser de Rafael a Van Gogh fins a la ruptura cubista. En els primers anys del segle XX es proposa una reforma radical dels principis que ordenen els hàbits visuals occidentals. D'una banda, s'estableix una discussió teòrica sobre el valor i el significat de la perspectiva. Per una altra, entren en crisi els conceptes tradicionals de l'espai i el temps en formular-se el 1905 la teoria de la relativitat. A aquest estat de revisió de la, fins llavors, sòlida base de la producció artística, s'uneix la fascinació amb la qual l'avantguarda observa l'art africà, en el qual no hi ha vestigi de representació perspectiva. En aquesta situació cultural, Picasso i Braque superposen diferents vistes d'un mateix objecte, fragmentant-lo, pintant el que se sap i no el que es veu del mateix, deixant pas a la representació de les claus emmagatzemades en la memòria que conformen la idea del tema. Aquestes claus es visualitzen com una mena d'instantànies fragmentades preses en un recorregut espacial i temporal, a les quals s'uneixen claus culturals, simbòliques, que el cervell immediatament relaciona. D'aquesta manera es conforma la imatge cubista. No es pot prescindir, doncs, en l'estudi de l'arquitectura moderna, de les seves relacions amb els moviments avantguardistes que han proliferat en el camp de les arts plàstiques durant la complexa època que va aproximadament des del 1910 al 1920. Al voltant del 1910 s'assisteix al procés d'afirmació i de desenvolupament d'una sèrie de moviments que han tingut una indiscutible influència sobre l'arquitectura coetània, entre ells el cubisme, el futurisme, el neoplasticisme i l'expressionisme. Tant el cubisme com el futurisme investiguen la substitució de la pintura naturalista del postimpressionisme per una pintura allunyada de la mímesi, de la reproducció del món exterior, on l'espai experimentés una transformació, ja sigui a través d'un procés de projecció simultània de l'objecte vist i fixat en els seus múltiples aspectes dimensionals, ja sigui a través de l'anomenat dinamisme plàstic, que volia expressar la captació d'un objecte en moviment. Les dues escoles es dirigien cap a la creació d'una nova sintaxi espacial i van suscitar problemes de particular interès per l'arquitectura. Alguns arquitectes, especialment a França i sobretot a Praga, van adoptar en les seves construccions el sentit de contemporaneïtat espacial o de coincidència espai-temporal i ho van fer mitjançant l'articulació de cossos i volums elementals, sobretot cúbics i rectangulars, que s'enllaçaven els uns amb els altres. I si, seguint els ensenyaments cubistes, alguns arquitectes havien intentat renovar l'estàtica espacialitat vuitcentista mitjançant la multiplicació dels punts de vista, els expressionistes van voler obtenir un resultat anàleg a través de l'ondulació plàstica de l'arquitectura, valent-se de les possibilitats aportades pel formigó armat. Per a facilitar la rotació mental de l'objecte en l'espai, cal cubicar-lo, reduir els seus volums a sòlids platònics, les lleis i comportament espacial dels quals són fàcilment comprensibles. Com a conseqüència, el punt clau de la representació mental d'un objecte serà les seves línies d'articulació, les línies on el sòlid canvia de pla i evidencia, per tant, les seves cares ocultes però sabudes. La transposició d'aquests continguts a l'arquitectura podrien concretar-se en els següents tres trets. Visió en el temps. L'edifici ja no apareix en la seva frontalitat d'alçat detingut en el temps, sinó que la nova visió exigeix la percepció de dues façanes articulades a la cantonada que esdevé així la protagonista de la composició. Reducció dels motius compositius a esquemes geomètrics simples. Es tracta de reduir a signes els elements compositius figuratius amb el procés d'abstracció que això comporta. Renúncia als significats extraplàstics.
s'exigeix una nova aparença dels objectes creats, el significat dels quals ha de residir en la pròpia experimentació plàstica de la qual són resultat. No hi ha un manifest cubista formulat com a tal, però sí una sèrie de textos de l'època que constitueixen el corpus teòric del moviment i als quals cal referir-se per comprendre la relació amb el cubisme. Un d'aquests textos resulta especialment revelador i es tracta d'un decàleg on Moholy Nagy exposa els trets característics de l'ideari cubista i que poden ser llegits gairebé literalment com els 10 punts necessaris per conformar una obra arquitectònica racionalista. Són els següents. Distorsió, gir dels objectes, talls, ús de les parts en comptes del total, desplaçament, dislocació de les parts, superposició de diferents vistes dels objectes, introducció de línies geomètriques exactes, canvi de línies o plans positiu-negatius, múltiples formes en una, pluralisme, un contorn es refereix a diverses formes, objectes trivials com a protagonistes de la composició, introducció de textures. Com a exemple de l'arquitectura cubista, es poden citar les construccions de Mallet Stevens, de Lursat, de Gebrekian, així com les primeres obres de Le Corbusier, l'edifici de la Bauhaus de Gropius, però especialment l'arquitectura realitzada a Praga per Pavel Janák, Jove Gotchard, Vladislav Hofmann, Josef Hohol, Otakar Novotny i Antonín Prochazka. Aquesta construcció blanca correspon a una vila que pertany a l'arquitectura moderna del període d'entreguerres. És una composició geomètrica amb les línies molt pures, claretat i ordre, feta de formigó, amb formes cúbiques, vores afilades, angles rectes, corbes tancades i grans finestrals. Va ser construïda per al modista Paul Poiret en un parc de 5 hectàrees, però mai ningú hi va viure ni va ser ocupada, excepte la casa del guàrdia mentre s'esperava la finalització de la construcció, que no es va poder acabar a causa de la fallida de la costureria el 1926. Va ser transformada el 1932, desnaturalitzant l'avantprojecte amb l'agregació de finestres en forma d'ulls de bou. És representativa dels principis del moviment racionalista, per la seva recerca d'una màxima lluminositat, la funcionalitat de l'habitatge i la seva economia decorativa. Per a la seva construcció i la seva decoració, es va recórrer als artistes més coneguts de l'època com Mondrian. L'Ursat atorga als edificis un valor polític amb una clara influència de les idees comunistes en el sentit d'esborrar les desigualtats, al que contribueix l'estètica homogènia dels edificis i la seva vida mitjana. Amb Robert Mallet Stevens va dissenyar aquest jardí d'aigua i llum per a l'Exposició Internacional d'Arts Decoratives del 1925. Es tracta d'un triangle equilàter dividit en elements triangulars, en el centre del qual hi havia 4 piscines reflectants esglaonades, decorades per Robert Delaunay, envoltades de plantacions i per 2 parets baixes de petits triangles de vidre en blanc i tons de rosa. La llum es reflectia en totes les direccions dins del jardí, inicialment etiquetat a la premsa com un jardí persa, finalment es va denominar jardí cubista. Va ser, però, a Praga, on el cubisme no només es va aplicar a l'arquitectura, sinó també al disseny d'interiors, al mobiliari, la ceràmica i molts altres objectes quotidians. El resultat van ser cadires amb potes d'aranya, caixes en forma de cristalls, cendrers amb vèrtexs impossibles i edificis que semblen una ostentació de papiroflèxia. Els cubistes txecs, cadascú a la seva manera, es van esforçar per trencar amb el concepte convencional de disseny per a donar a l'utilitarisme de la vida diària la forma d'una obra d'art,
Els inversors van simpatitzar amb aquesta tendència i en la seva virtut. Entre 1911 i 1923 es van aixecar diverses cases emblemàtiques, així com dotzenes de jocs de mobles i centenars d'objectes decoratius. El més reconegut exemple d'arquitectura cubista a Praga és la Casa de la Madonna Negra, anomenada així per l'escultura barroca de la Mare de Déu Negra sostenint un nadó que es troba en una cantonada. Va ser la primera casa cubista construïda a Europa l'any 1911 i es va aixecar al lloc on es trobava una casa barroca del mateix nom que després va ser enderrocada. El disseny original de la casa, elaborat per Gauchard, no complia els requisits de l'Ajuntament de Praga pel que fa a l'harmonia de l'edifici amb l'ambient històric que l'envoltava. Com a conseqüència, Gauchard va decidir afegir a la seva construcció més elements de l'estil cubista, entre d'altres l'entrada i barana del balcó. Pavel Janák va ser alumne d'Otto Wagner a Viena, el qual el va influir en els seus treballs. Els seus centres d'interès no es limiten a les construccions arquitectòniques, sinó també a les arts decoratives. El 1907 va cofundar una cooperativa d'artistes per a dissenyar i produir objectes d'art decoratiu, porcellana, vidre, mobles, tèxtils. Com a teòric de l'arquitectura, defensa el respecte a la tradició, a la història i a l'herència nacional. Praga vivia llavors un boom urbanístic i oferia moltes possibilitats de posar en pràctica la teoria. Autor del pavelló txecoslovac per a l'Exposició Universal de Rio de Janeiro del 1922, va ser concebut en un estil folclòric txec que recorda l'estil nacional. En aquesta mateixa línia realitza el crematòrium de Pardubice entre 1922 i 1923. A partir del 1925, l'arquitectura de Janák evoluciona del decorativisme al funcionalisme, com s'observa en la realització d'un conjunt de viles a Baba, un barri de Praga. Seguint un estil Bauhaus, el conjunt manté una sèrie de característiques com lluminositat, puresa dels elements i de les façanes, proporcions de les cases, modernitat, contorns afilats, intersecció de superfícies, estructures geomètriques. Aquests són els típics elements del cubisme txec. Funcionalisme, cubisme i valors nacionals seran els tres eixos de la seva arquitectura. Ens pot sorprendre la modèstia amb què Janák va dissenyar el seu propi habitatge. Tot està subjecte a les estrictes regles del funcionalisme. Línies geomètricament netes, cap element destaca o pertorba la massa total de l'edifici, excepte l'espai retallat al pis superior que constitueix una terrassa amb vistes. Situades molt a prop del castell Bihrat, es troben sis cases de Josef Hohol que exhibeixen les múltiples façanes cristal·lines característiques d'aquest estil arquitectònic. Inspirada en les obres de Braque i Picasso, aquesta vila és un intent per trencar amb les convencions rectilínies de l'edifici convencional. Tant la façana, amb les seves superfícies inclinades, les línies diagonals de xemeneies i finestres, la cornisa, el jardí i la tanca metàl·lica que l'envolta, expressen una radical dinàmica visual. La seva qualitat en tres dimensions es va veure reforçada pel disseny de les façanes laterals. A més, el joc de llum i ombra en les formes piramidals canvia constantment la volumetria de l'edifici, generant un interessant efecte visual. De l'escola de disseny fundada per Gropius el 1919, ens interessa d'entrada la seva actitud de filtre, compromís polític, relació amb la indústria, pedagogia moderna, a través del qual les tendències de l'avantguarda figurativa van arribar a influir en el disseny i en l'arquitectura, donant lloc a un estil Bauhaus. Nascuda en el clima de la Neue Sachlichkeit, intenta convertir la protesta expressionista en la construcció d'un mètode rigorós. Gropius manifestava la seva adhesió a l'avantguardisme esforçant-se en l'agrupació de totes les energies que operaven en els diferents sectors artístics i canalitzant-les cap a l'arquitectura. La Bauhaus va constituir una de les inspiracions de gairebé tots els corrents de l'avantguarda europea,
com ho demostra la varietat dels seus professors. Itten, Feininger, Klee, Mutche, Kandinsky, Moholy-Nagy, Malevich, Van Doesburg, Leszczynski, etc. Amb aquesta amalgama de professors, Gropius satisfeia un objectiu doble. Oferia a la producció industrial i des d'una escola un enorme potencial creatiu i establia per a l'avantguarda un ancoratge en la realitat productiva. Tota l'activitat de Gropius per a vitalitzar i consolidar la seva escola va ser un compromís entre l'impuls revolucionari de l'Alemanya de postguerra i la socialdemocràcia, i entre l'artesanat i l'artístic, ja que va unificar la Kunstgewerbeschule de Weimar, de caràcter artesanal, amb la Hochschule für Bildende de Weimar, de caràcter artístic, donant lloc a la Staatliche Bauhaus o Escola Estatal de Construcció, associant, doncs, un ensenyament tècnic i un de formal. Després d'un curs preliminar de comprovació d'aptituds, els alumnes s'orientaven cap als ensenyaments en diverses especialitzacions, fusta, metall, ceràmica, teixits, etc., seguint la metodologia d'aprendre treballant. A la Bauhaus es tractava d'estudiar i configurar els prototips que, aprofitant les característiques de les tècniques industrials, constituirien els models per a la producció en sèrie. Molts accedien a la indústria. Quan l'escola va ser obligada a traslladar-se a Dessau, el 1924, es va construir una nova seu, que continua sent l'obra mestra de Gropius i es va convertir en el centre internacional més actiu del moviment modern. Els nazis van obligar a traslladar l'escola a Berlín el 1932 i quan Hitler va arribar al poder va ser finalment clausurada. El 1937, Moholy-Nagy va crear a Chicago el New Bauhaus, denominat posteriorment Institute of Design. L'edifici de la Bauhaus de Dessau, considerat com l'obra mestra del racionalisme europeu, té una configuració relacionada amb les condicions de la zona on es troba. Limita amb un carrer, és travessat per un altre perpendicular i dues de les seves ales contornegen un proper camp esportiu. S'obre, a més, el ritme de la vida urbana amb les seves grans façanes de lluminoses vidrieres. Percep fàcilment la influència del neoplasticisme en tot l'edifici, tot i que la descomposició del volum en plans no és un fi en si mateix, sinó la manera de destacar algunes parts de l'obra, d'articular la massa volumètrica en un ritme que combina la diferent altura dels diferents cossos, l'altura i el volum de les aules i laboratoris, el buit de la planta baixa que el relaciona, l'edifici de 5 pisos al costat de la part més baixa de l'edifici, etc. La diversa modulació dels volums confereix més dinamicitat al conjunt. L'edifici més alt és també el volum més massís, interromput només per balcons en voladís i finestres. Els blocs de la passarel·la i l'escola tenen una equivalència de massissos i buits, i les superfícies del cos més baix tenen només un seguit de finestres verticals obertes en un pany llis uniforme. Els laboratoris, en canvi, presenten la màxima preponderància dels buits sobre els massissos. Element típic és també la tipologia de cantonades buides i transparents. El tancament de vidre passa per davant de la vora del forjat, en què els pilars queden ficats més endins i donen lloc a un voladís que permet eliminar el pilar del cantó. L'escola està concebuda com una forma en formació. És el pensament de Klee sobre l'origen de la línia com a moviment d'un punt i del volum com a moviment de la superfície. També ho és la teoria de les tensions de Kandinsky. I les dues teories porten precisament a la destrucció de la massa com a efecte naturalista i a la seva reducció a funció espacial. El neoplasticisme, iniciat a Holanda cap al 1917, en eliminar l'ornamentació, la modulació d'acusades superfícies pures, la recerca d'un color viu i l'absoluta abstracció de qualsevol figurativisme, va assenyalar una etapa decisiva en la història del gust modern. I Mies van der Rohe és fruit de la interrelació d'estil i Bauhaus. La seva obra anterior a la seva marxa als Estats Units, el 1937, la seva arquitectura,
prové del linealisme bidimensional del neoplasticisme pictòric de Mondrian i Van Desburg. Només rarament s'ha servit en els seus edificis de les superfícies corbes, ja que normalment els seus edificis estan ordenats mitjançant l'esquelet ortogonal dels pilars metàl·lics. Per a Mies, en canvi, la casa és una prima teranyina de plans lleugeríssims que es creuen en l'espai. La superfície material es converteix gairebé en superfície aèria, desapareix en l'ambient i queda només, per modelar l'espai, el tènue diafragma d'una línia imaginària traçada segons una proporció etèria que cap regla podrà mai establir. Alguns crítics han vist en el sostre flotant i la planta oberta un reflex de Wright. En la disposició rítmica dinàmica dels murs, la influència de d'estil Mondrian i Van Desburg. En l'elevació de l'estructura sobre un podi, un toc de Schinkel. L'edifici és l'espai i l'espai, i per tant la llum, l'autèntic material de construcció amb el qual l'arquitecte s'expressa. L'ideal suprem és fer un edifici que se sostregui a totes les lleis naturals, que no pesi, que s'aixequi sense tensions aparents, que no obstaculitzi la llum i que, per tant, no projecti ombres. Igual que Klee, Mies opera amb infinita delicadesa estudiant amb extrema cura les maneres de donar a la imatge espacial una substància visible que no tingui el pes físic de la matèria. I així com Klee dibuixa amb increïble finor els contorns i les delicades articulacions de les seves imatges, Mies està atentíssim a la forma, al perfil, a les possibles tensions i a les juntes i nervadures dels seus elements metàl·lics de sosteniment. Juntament amb l'edifici de la Bauhaus i la Villa Savoie, el pavelló de Mies és la tercera de les obres paradigmàtiques del codi racionalista. Està compost per les següents parts. Un basament de travertí de 8 graons d'altura que conté en una cantonada un estany d'aigua rectangular que tenia, entre d'altres, la funció de reflectir les restants parts de l'edifici i de donar un gruix al propi basament, donant la impressió d'estar excavat. Un mur exempt amb un banc corregut adossat que sostenia virtualment i relacionava els plànols del sostre de les zones cobertes del pavelló, configurant també una tanca de separació entre els seus espais exteriors i interiors. 8 suports metàl·lics cromats de secció cruciforme que suportaven el forjat de formigó que cobria la zona d'exposicions pròpiament dita i l'ambient interior s'articulava per mitjà d'altres particions de fàbrica o amb panells d'acer i vidre. Un altre segon estany, més petit, del qual sorgia una escultura figurativa de George Kolbe, col·locada en el costat més curt de la construcció i continguda en una mena de pati envoltat en tres dels costats per murs revestits d'ònix, donant lloc a l'exterior no ja a un joc de làmines, sinó a un volum tancat. En el costat oposat, un altre volum semblant envoltava parcialment l'estany gran, delimitava l'altre dels costats curts de l'edifici i tancava, sempre dins d'un traçat ortogonal, dos espais per a oficines i uns serveis. I, finalment, un forjat que sobrevolava aquesta segona zona coberta i que recolzava en el mur ja descrit i en un altre paral·lel a la piscina. De la mateixa enumeració dels elements que componien la construcció, pot deduir-se quan hi ha del codi neoplàstic en l'obra que analitzem. Aquesta obra sintetitza molts dels aspectes lingüístics del moviment modern. L'avantguarda i la tradició, el gust figuratiu i l'abstracte, l'especialitat més inèdita i el sentit del classicisme. El que la converteix en una obra molt important del segle XX és el fet de portar a la pràctica una síntesi entre l'exterior i l'interior, entre la geometria i la naturalesa orgànica dels materials, entre neoplasticisme i classicisme.